de totes les arts, no?, que en aquests dos anys doncs, he conegut, jo què sé, des del Joan Roca fins a cantants, tal, el tema de la literatura, clar, tu passes molt de temps doncs, creuant aquest desert tu sola, escrivint jo escric en bars, i de cop no, m'entero que m'han llegit, jo què sé, doncs 80 o 90.000 persones. Quan ja passaves de les 10 edicions, amb la Mar Rocabert et va fer una entrevista aquí a Quadern, que el titular és que fa bastanta gràcia perquè l'acabes de tornar a dir, que deies, soc una comercial nada, abans d'escriure la primera paraula ja l'estava venent. O sigui, tu mateixa ja n'ets conscient de que tot aquest recorregut que ha tingut la novel·la és perquè tu has estat allà venent-la? Com diu el meu editor, el Joan Riambau, si tinguéssim la fórmula o sabéssim el secret, el replicaríem sempre. Jo no sabia res del món editorial, no sabia res. Jo vaig estar anys escrivint aquesta novel·la i de cop vaig enviar un e-mail i ja s'ha publicat i ha passat aquesta voràgina, no? Però t'adones que hi ha una part de picar pedra molt necessària i molt, molt exagerada. La vaig trobar molt divertida, molt entretinguda, molt distesa, m'ho vaig passar molt bé, però en el fons li veig una experiència vital, una experiència vital, que qui la impulsa és l'àvia, el personatge de l'àvia andalusa, crec que és andalusa? Sí. A mi em va arribar, perquè el títol és una frase de l'àvia. Sí, sí, sí. Llavors, perquè el títol em dona la sensació que fa vendre la novel·la, el títol, sense saber què anàvem a trobar-hi. Però el títol ja ens ha fet vendre. I després aquella àvia és com un motor per ella. Quan estava escrivent la novel·la, o sigui, primer que aquesta redacció jo la vaig escriure i la Roberta, que en realitat és el Robert, em va dir exactament això, em va dir, tia, això és una merda. I a més ho vaig posar, això és una merda. Diu, perquè això és una llista i no té ànima i no has redactat res ni res. Aleshores, això per una part. Llavors, per l'altra, jo quan estava escrivint la novel·la tenia un profe d'escriptura, el Melcior Comas, que és un escriptor molt bo, i em va dir molt poques coses, però em va dir, vigila que això no es converteixi en un estudi antropològic sobre la cultura americana. Aviam, jo vaig dir, ok, val, però és impossible no parlar-ne, perquè és part del contrast, és part del descobriment i del camí que ella es fa, els inconvenients els troba, entre altres coses, no només per l'idioma, sinó per la logística, per tot plegat, el que implica això. Per tant, vaig pensar que no m'estava passant gens, que jo amb el que descric i el que vaig podar aquesta novel·la, vull dir, hi havia molta més envergadura de descripció i tal, i és que, clar, anar al sud dels Estats Units, o sigui, jo m'he de cohibir constantment de no explicar les bestieses. Sí que el tema del ritme, jo treballo comunicació i els capítols curts, el dinamisme, la veritat que entres i t'oblides de tot. I jo he venut els drets per fer una pel·li. El que passa és que perquè arribi això a ser una pel·li, és un miracle. O sigui, les pel·lis es venen molts drets moltes vegades i moltes vegades cauen i es queda allà. El primer pas, amb una productora molt bona d'aquí, està fet. I llavors ara, que avui li deia, dic, és que no m'està dient res aquesta dona, però em va dir, no, és que vinc de Toronto i vinc de Venècia i tal, i ja et diré alguna cosa. Aleshores, s'està buscant ara, en el moment en què estem, s'està buscant finançament als Estats Units per fer la coproducció catalano-americana. I ja està. És l'únic que sé. Però, bueno, tot el que pot anar bé, de moment està anant bé.